Els objectius és millorar l'ocupabilitat de les persones amb discapacitat i de sectors amb dificultats d'inserció laboral, afavorint l'arrelament al territori. Altres comarques més grans, més poblades, ja tenen uns altres serveis, unes altres institucions que poden vetllar molt més. Aquí intentem aconseguir els dos fins. Primer, que lluitar i treballar contra la despoblació, i segon, que aquestes persones que n'hi ha a tot arreu tinguin més oportunitats que no, o les mateixes oportunitats que tindrien en un lloc gran amb altres equipaments. Es dissenyaran accions per millorar l'accessibilitat a equipaments culturals, a espais de memòria, a espais naturals, perquè la gent amb dificultats de mobilitat hi puguin accedir, o de mobilitat, o de ceguesa, o d'altres discapacitats. Es faran accions per millorar els equipaments, i també hi haurà alguna acció d'ocupar a persones amb discapacitats o amb risc d'inclusió amb aquests equipaments. Amb aquest projecte volem fomentar el territori, la contractació inclusiva i desenvolupar accions puntuals, com pot ser una fira virtual, que estem estudiant ara, que a la vegada ajudi a conèixer la comarca com a destinació turística, i amb qualitat de vida, pels seus valors saludables i de sostenibilitat. Ajudar la gent, que ho necessita, per suposat, frenant el despoblament i estimular l'atracció de persones que vulguin viure i arrelar-se a la nostra comarca.